Té la paraula el diputat de Junts pel Sí, Jordi Orobitg. Sí, moltes gràcies, senyor president. Bé, nosaltres fem la mateixa valoració que la resta dels grups. Entenem que la proposta de resolució és acertada, en tant en quant aborda un tema d'actualitat i que té una presència real en l'àmbit de la gestió, en aquest cas de la gestió pública de la delinqüència associada amb els crims informàtics o la delinqüència informàtica. En aquest sentit, ja és una preocupació del departament abordar aquest aspecte, i ja des de amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada ja hi ha una previsió el segon semestre de 2017 per fer programes especialitzats adreçats al personal, de la mateixa manera que es fa una sessió anual per jutges i magistrats, el fòrum penal, i una altra adreçada a fiscals. La intensificació de la formació en aquest àmbit no ha de ser sobrera, i per tant entenem que és aquesta proposta de resolució va en aquesta línia, i votarem favorablement. El que ens ha explicat la senyora Esperanza García, lògicament que cal coordinar-se quan es tracta d'una qüestió competencial. A dia d'avui, la definició de la demarcació i la planta judicial encara rau competencialment fins l'1 d'octubre al Ministeri de Justícia, també al Consell General del Poder Judicial, i per tant, lo lògic a dia d'avui, doncs, per un mer respecte institucional, és seguir pels canals habituals. Una altra cosa és els procediments de contractació als que vostè ha fet al·lusió abans. Sap que l'objectiu del departament, com així ho va explicitar, era el de fer concursos oposició, que fessin que s'assumissin les places i que, per tant, es fidelitzés el personal en l'àmbit de l'Administració de Justícia de Catalunya. Davant de la simple oposició que cal fer, ja moltes vegades és que s'invertien molts recursos en formació que, en definitiva, no revertien en el territori ni l'administració que havia fet l'inversió. Pel de més, amb aquesta esmena tècnica que entenc que s'incorpora al text i que, com bé ens ha il·lustrat la lletrada, com sempre molt d'una manera molt, molt brillant, ens ha fet veure que no era possible fer una transacció, en tant en quant no existia una esmena, i ens ha fet veure que havíem de canalitzar-ho per aquest procediment, del que brillantment també s'ha donat compte el senyor Pedret, que amb aquest tema és un atxa, doncs lògicament, insisteixo, votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.